Hola, bona vesprada. Soc Rubén, el nou president de les festes del barri. Vos convidem a que passeu un gran fin de setmana amb nosaltres. N'hi ha de tot, per tots els gustos. Jocs infantils, verbena, bous envolats, carretons infantils, una gran varietat d'actes per a que disfruteu tots, grans i majors. Farem entrades de vaques com pot ser de la ganaderia d'Hermanos Vellers, d'Asens i Tomaset, i tindrem 2 nits de bous envolats a càrrec de la ganaderia Bous La Ribera i de Vellers. També tindrem diverses actuacions com dels grupos Jarana, Jo Toco Son, Gent del Barri o l'Associació de Ditxes de Grau. M'està deixant boca patat. També tindrem diversos dies infantils, com pot ser l'encierro infantil, el concurs de recortes infantil, un matí de xocs populars de sempre, com pot ser de pinyates, carreres de sacs, xocolata, etc. I si no, com a novetat d'enguany, el parc aquàtic que farem en el Casal Xove. I espero que gaudiu el 12, 13, 14 i 15 d'agost, que és el dia de les nostres festes. Moltes gràcies per col·laborar.